A Granollers ja fa uns dies que es van gravar sota la porxada els manifestos del 25 de novembre contra les violències masclistes. Durant l'acte que s'ha emès aquest matí pel canal de YouTube de l'Ajuntament, s'ha remarcat la importància d'acabar amb tots els tipus de violències, des de la psicològica fins a la més greu, la que ha acabat amb la mort de 12 dones a Catalunya a mans d'homes en el que portem d'aquest any. Molts cops tendim a pensar, equivocadament, que les víctimes són éssers passius i resignats en la seva situació i desconeixem que constantment estan elaborant i readaptant les maneres en les quals es mantenen en vida. L'aïllament i l'increment de la violència psicològica ha estat freqüent en contextos en què s'ha reduït la xarxa social i l'activitat habitual de les dones per les restriccions de moviments, la reducció de la interacció social o l'augment del teletreball. Divendres a Granollers es farà en format virtual una jornada sobre les violències masclistes en temps de pandèmia. En aquest cas, la ponència serà a càrrec de la psicòloga especialista Alba Alfageme, que parlarà sobre l'impacte de la pandèmia en les violències masclistes.